Un dels projectes que més entra a l'estudi és el d'unir una cuina a la zona de menjador i sala d'estar. Nosaltres en som molt fans i precisament avui és un dels projectes que us volem ensenyar. Soc la Cristina, de Zenna Interiorisme Slow, i en projectes com aquest, en què unim dos espais diferents en un únic espai nou, és molt important que hi hagi una consonància en tot plegat. És per això que en el nostre estudi ens agrada molt poder estudiar cada racó i cada espai per treure'n el màxim partit. Aquest pas de porta d'aquí, abans els clients els permetia entrar al que era menjador-sala d'estar, i aquí tenien una paret divisòria que anava de banda a banda. El que hem fet és enderrocar-la per poder unir la cuina amb el menjador-sala d'estar. Aquesta cuina és una cuina especial perquè, tot i que la clienta la volia de color blanc, hem integrat molta fusta, tant en aquesta zona de petits electrodomèstics com en tot el que són aquestes línies verticals que ens permeten no tenir cap tipus de tirador sobreposat ni per obrir ni tan sols la nevera. Una de les peticions de la nostra clienta era tenir una petita oficina, un petit despatx, integrada en aquesta nova zona que estàvem creant. És per això que vam instal·lar aquest escriptori fet a mida amb dos calaixos integrats, seguint la mateixa línia que veníem amb la cuina, però utilitzant aquest panell rastrellat que, a més, utilitzem també en dues zones diferents d'aquesta estança. Per a la zona de televisió i sala d'estar, el que hem fet és dissenyar tota aquesta zona de moble que ens permet tenir en el seu interior amagats routers, fibres, tots aquells elements que ens donen servei al que és la televisió, i el cablejat el fem passar per darrere, perquè hem guanyat uns centímetres i amb aquests centímetres hem instal·lat una línia de tir a LED i una altra a l'altra banda que ens permeten tenir una llum d'ambient quan estem mirant la televisió. En quant al sofà, el que vam escollir amb els clients va ser un teixit antitaques. I aquest sofà en concret, a més, el vam demanar elèctric, amb la qual cosa aconseguim que en certs moments puguem estirar les dues bases i aconseguim així un espai molt gran per poder passar-hi bones estones en família. En quant al menjador, volíem que fos una zona que també estigués integrada. És per això que, en lloc de posar una taula amb cadires, el que hem fet és aprofitar un gran espai que teníem en aquesta zona com per instal·lar una gran bancada que, a més, és arcó. És a dir, que els nostres clients poden guardar tot d'elements en aquest sotabanc. A part, hem instal·lat una tira LED en la part superior i hem fet a mida aquests coixins per tal de poder donar més confort en aquesta zona. Com heu vist, tenir 4 funcions en un únic espai i que quedi tot ben integrat és possible. Espero que el projecte d'avui us hagi agradat i ja sabeu que podeu veure més imatges dels nostres projectes a la nostra pàgina web, estudizenna.com.